Quan la gent entra al bar és molt habitual que et demanin cerveses maltoses, cerveses torrades, amb gustos torrefactes, cerveses amb cos. La gent que no coneix els nous estils es basa sobretot en el color de la cervesa i entra demanant cerveses torrades. La malta o les cerveses maltoses aniran dirigides també a gent que busqui una cervesa més càlida, més d'hivern, comparat amb cerveses més jupolades, que són més fresques. Són unes cerveses molt demandades pel públic sobretot que s'està iniciant. En definitiva, si estàs buscant una cervesa amb cos en general, torradeta amb cereal, et recomano que prenguis cervesa amb molta malta.